Bé, nosaltres aquesta candidatura la mantenim, la seguim tirant endavant, però sí que és veritat que tenim molt clar que ha de ser una candidatura austera i una candidatura, sobretot, que respongui molt al moment que estem passant. Però sí que creiem que qualsevol ciutat i qualsevol país, perquè en aquest, a més, és un cas de candidatura de país, per tant, nosaltres fem una aposta, sobretot, també per ajudar al Pirineu i, per tant, fer de capital de país en aquest sentit per impulsar aquesta candidatura conjunta. Creiem que és un moment important perquè qualsevol país necessita tenir nous projectes, noves il·lusions i noves perspectives econòmiques. Creiem que la candidatura de Barcelona Pirineu precisament dona això, no? O sigui, un nou impuls en aquesta ciutat i també en el Pirineu. No hem d'oblidar que Barcelona avui és el que és gràcies a una altra candidatura, que va ser la del 92. I també, quan es va començar, doncs segurament hi havia gent que deia vols dir que és el moment? I es va veure que sí que era el moment. Ara ens passa igual. El que és veritat és que haurà de ser una candidatura ajustada al moment, evidentment complint tots els requeriments tècnics doncs, que ens marca el CIO, el Comitè Olímpic Internacional, però tenim present que estem en moments d'austeritat i es pot fer una candidatura magnífica, però alhora també austera.